Un platet de callos? Sí, vinga, un platet. Estan molt bons, eh? El bo i millor dels productes catalans concentrats en un únic espai. A la Fira Mercat de Mercats, els comerciants dels mercats municipals mostren el seu producte al públic per fer-ne promoció i convèncer els ciutadans de que la millor qualitat es troba sota les seves carpes. Intentar que la gent torni als mercats, perquè la gent s'ha habituat a anar a qualsevol, diguem, súper que té al costat, agafa la bandejeta i punt. El mercat és una altra història. El mercat, tu vas, et podem dir el producte que et va més bé per el que tu vols fer o aconsellar-te una altra cosa. Al llarg del cap de setmana, del 18 al 20 d'octubre, l'Avinguda de la Catedral s'omple de parades de vins, embotits, carn, tapes o dolços. Una oportunitat pels visitants de tastar fins a tipar-se. We're trying the mojito and we're trying the ham and so far it's we love it. I la veritat és una fira extraordinària, sempre coneixes algun producte nou que et dona idees i ara que queda a prop de la campanya del Nadal i tot això, que sempre estàs pensant, hòstia, que els hi fotré els sogres i aquestes coses i que és un compromís enorme, doncs sempre treus alguna idea bona i positiva. Aquesta és la quarta edició del Mercat de Mercats, que des de l'inici s'ha celebrat a la zona entre el Mercat de Santa Caterina i la Catedral, un espai per on l'any passat van passar-hi 250.000 visitants. Això és un gran èxit i aquest lloc, a més, és perfecte, no? Perquè és un punt d'atracció per la gent de fora, però també és un punt d'atracció de moltíssima gent de la ciutat i de les comarques, no? I, per tant, jo crec que estem molt contents tots de com va això. Ojalà, no?, poguéssim a altres mercats de Barcelona, com podria ser un Sant Andreu, n'és molta gent de turisme, no?, perquè en definitiva només vius de la gent del barri i, ostres, t'entra poca gent, no?, de barri. Llavors, el fet que hi hagi molts turismes, jo crec que tot el contrari. En definitiva, a dia d'avui exportem, no?, pues és la millor forma d'exportar sense moure't de casa, vull dir, és meravellós. A més dels estands, al llarg dels dos dies i mig de fira, també s'organitzen aules gastronòmiques com aquesta. Explicaran els seus secrets xefs com Juan Mari Arzac o Carles Gaig.